El problema i el repte que afrontem amb la gestió dels malalts amb insuficiència cardíaca és que representa una malaltia amb un impacte duríssim en termes de mortalitat, morbiditat i de costos sanitaris. I és un dels reptes, diguem, moderns que té l'èxit de la nostra medicina, que ha permès que malalts que abans tenien supervivències més curtes arribin a fases més avançades de la malaltia. El repte que suposa la insuficiència cardíaca són l'alta taxa de reingressos justament post-alta. Per això, el model que nosaltres proposem implica una detecció sistematitzada dels malalts, planificar l'alta, coordinar el seguiment estructural post-alta en primària i també fer una previsió de l'atenció quan la malaltia progressi i final de vida o aguditzacions. Com hem tirat endavant aquest projecte? Doncs, fonamentalment, hem canviat la forma de relacionar-nos, estructurar comitè estratègic i comitè operatiu del projecte. El comitè operatiu professionals hem pogut treballar un pla estratègic amb una sèrie de línies d'actuació que hem anat implementant i que al final el que s'està traduint és, fonamentalment, en una atenció que es definiria com equip sense parets. És a dir, primària i hospital, de forma integrada, estem assegurant una atenció contínua, adequada i ponderada a les necessitats del pacient per tal d'evitar els reingressos i millorar la qualitat de vida d'aquests pacients.